Hola, soc l'Àngel Burgas i us vull presentar la meva darrera novel·la, Barcelona Escape Room, que trec amb Jo Llibre. Què passaria si una persona entrés en un escape room i en sortís per viure una aventura diferent? Una aventura real, ja no un joc, sinó una aventura real. Això és el que li passa a la Berta, la protagonista de la novel·la. La Berta entra a l'escape room i de cop és fora, pensa que continua jugant, però en realitat s'enfronta en una missió molt perillosa, que és la de salvar una persona. La Berta coneix gent de moltes generacions, de moltes classes socials, i el joc, el que ella es pensa que és un joc, la porta a viatjar amunt i avall per Barcelona. Aquesta novel·la n'estic molt content, jo crec que té un ritme trepidant, parla d'un tema tan important com és la sororitat, o sigui, la solidaritat entre dones, sobretot en qüestions relacionades amb abús i violència, i espero que la disfruteu moltíssim i que us agradi molt.